Mirar enrere per fer front als reptes que tenim al davant. Jordi Alberich i Llaveria, president Fundació Formació i Treball. Tot va començar amb elles, dones que es trobaven en una situació personal i professional altament complicada, però que, amb el suport d'un grup de persones vinculades a Càritas, entre elles Manuel Ribas i Antoni Borrell, van fer un pas més enllà, convertir la selecció de roba en una oportunitat per generar feina. Un esperit innovador que continua guiant el nostre dia a dia, prioritzant la creació de llocs de feina per als col·lectius més desprotegits. 30 anys després, aquest projecte pilot d'inserció laboral es consolida com el grup Formació i Treball. La trajectòria de la Fundació s'ha construït sobre 3 pilars que la defineixen: el dinamisme i l'impuls de noves iniciatives, les aliances i el voluntariat. L'ampliació territorial ha estat un dels objectius estratègics per tal d'arribar a més públics i impulsar l'ocupació en diferents comarques de Catalunya i Madrid a través de l'acompanyament laboral a més de 46.000 persones i la contractació d'activitats econòmiques. 30 anys enrere ateníem anualment 100 persones. Avui, 4.000. Ens hem convertit en l'empresa d'inserció de referència en l'àmbit espanyol, amb gairebé 2.500 contractes d'inserció en els darrers 5 anys. Un creixement nascut de la transformació, la proactivitat i la cocreació amb una xarxa activa d'entitats i agents del territori. Pren especial rellevància com, des del 2000, ens hem especialitzat en acompanyar cap al mercat de treball els col·lectius de migrants en situació irregular. El 2020, l'atenció a les persones va afrontar una de les crisis més importants de la història de la Fundació. L'esclat de la pandèmia de la Covid-19 va agreujar la vulnerabilitat de les persones ateses, desencadenant desesperança. L'acompanyament va esdevenir clau, tant en els itineraris d'inserció com en el benestar personal i familiar de les persones. Com sortim d'una situació vulnerable? Com fem front a un context familiar de pobresa? Aquestes preguntes tenen en comú una resposta: la formació i la inserció. A través de projectes educatius de diferents àmbits, hem impulsat la inserció en el mercat laboral ordinari, perquè considerem que l'aprenentatge és el millor camí. El 1992 va néixer la nostra oferta formativa. A la formació en taller de roba, mobles i confecció s'hi va anar afegint una variada llista, tot adaptant-nos a les demandes del mercat laboral que el 2012 ens va dur a la creació dins l'Escola d'Hostaleria. A partir del mateix any vam incorporar formacions vinculades a sectors professionals emergents com la logística, el comerç, l'atenció sociosanitària, l'economia verda i el sector tecnològic. Els darrers 5 anys, la Fundació ha abordat situacions de molta precarietat, entre elles la irregularitat residencial i laboral, la violència masclista, la salut mental i la bretxa digital. Realitats molt canviants que han suposat un repte per a tots els equips. El 2018 creem una nova àrea per reforçar l'acompanyament a les persones contractades en les nostres empreses d'inserció i millorar així la qualitat de la inserció a l'empresa ordinària, especialment de les dones i la seva precarització un cop contractades. La Fundació sempre ha volgut ser més que una eina o un recurs de contractació on les empreses tinguin accés a la nostra borsa de treball. Des de fa anys treballem perquè aquestes siguin partícips del nostre dia a dia, tot cooperant en diferents etapes del procés de formació i recerca de feina amb l'objectiu d'establir relacions de confiança. L'activitat fundacional, la selecció i l'entrega de roba de segona mà a persones en situació de vulnerabilitat s'ha mantingut com un dels nostres objectius missionals.
L'atenció sobre més de 113.000 famílies ens ha donat l'empenta i l'experiència per allunyar l'accés als productes de primera necessitat d'un assistencialisme estigmatitzador, construint espais i processos que dignifiquin el lliurament. Punts de trobada on les persones puguin triar allò que efectivament necessiten i d'acord amb les seves preferències pel que fa a la roba, el mobiliari i els aliments. Malgrat això, la pandèmia del 2020 va posar en primer pla l'entrega d'aliments, 700 àpats diaris a persones en situació d'extrema vulnerabilitat, persones grans, sense llar, refugiades i famílies sense recursos. El context socioeconòmic i polític dels darrers anys ha posat en primer pla una part d'allò que nosaltres havíem col·locat en el centre del nostre projecte, la circularitat. D'acord amb el nou paradigma, la Fundació ha desenvolupat la seva activitat amb un model d'economia circular i ha esdevingut un model referent conjugant l'acció social, el model econòmic, la sostenibilitat mediambiental i l'arrelament al territori. En l'àmbit del tèxtil, Formació i Treball és operador de referència a l'Estat gràcies a l'experiència acumulada durant 3 dècades, al tractament de més de 145 milions de quilos de roba usada i a la participació en la cooperativa Moda Re, impulsada per Càritas, i la cooperativa Roba Amiga, impulsada per entitats sense ànim de lucre de l'àmbit català. L'any 1996 vam obrir la primera botiga de roba, anomenada Farcells. L'inici d'una xarxa de consum responsable que incloïa roba, mobles i altres objectes de consum domèstic procedents de donacions. El 2018, sota el nom de Botiga Amiga, disposem d'una xarxa de 10 establiments que inicien un procés de transformació amb l'objectiu de connectar amb un nou públic, sensibilitzat amb el consum ètic i sostenible. El 2023, adherits a Moda Re, som l'entitat social amb més botigues de roba de segona mà a Catalunya, 25, oferint un model únic en l'àmbit de l'economia social i solidària. L'abril de 2021 incorporem en el procés de tractament de la roba de segona mà la tecnologia NIRS, espectroscòpica d'infraroig proper, la qual permet identificar les fibres de composició de peces no reutilitzables. La incorporació d'aquesta tecnologia ens ha dut a participar en més de 60 projectes de recerca i desenvolupament de fibres reciclades a nivell nacional i internacional. Conscients de la necessitat d'abordar la problemàtica del tèxtil de manera transversal, des del 2018 l'entitat desenvolupa accions de sensibilització adreçades a infants i joves en escoles i instituts, compartint recursos i eines pedagògiques amb professionals de l'educació. Pel que fa al sector alimentari, a finals del 2012 inaugurem l'escola Restaurant Dins, com a proposta formativa i productiva alineada amb la demanda de perfils professionals en el nou context de treball. Durant els següents anys, Dins ha anat creixent, amb l'obertura de nous restaurants, serveis de càtering i serveis de col·lectivitats. Actualment elaborem una mitjana de 1.500 àpats diaris. Durant aquest camí, la lluita contra el malbaratament ha esdevingut un dels eixos d'actuació definitoris de la línia, recuperant aliments que s'han malmès o que representen un excedent sense sortir del mercat i que són aptes per al consum. Finalment, i amb llarga trajectòria, trobem la línia de serveis la qual s'ha consolidat com a activitat imprescindible per a la nostra missió, integrant els impactes del nostre projecte. A mesura que la Fundació ha crescut, s'han incrementat els llocs de feina gràcies a la diversificació i l'obertura de nous serveis. Els darrers 5 anys hem consolidat i replicat serveis en les diferents delegacions amb més de 24 línies d'activitat adaptades a les necessitats del territori i desplegades de manera ràpida i eficaç. Tot plegat, un volum d'activitat i de renovació constant que no hagués estat possible sense el treball en xarxa.
Generar sinergies forma part de la cultura de la Fundació i ha estat imprescindible per al seu creixement tant en la diversificació d'activitats econòmiques com en la capacitat de formar i acompanyar persones cap al mercat laboral. Les aliances amb agents ens han permès també ampliar el nostre radi d'acció i participar en escenaris o bé com a referents o bé com a col·laboradors. Part essencial d'aquest esperit imparable van ser les 18 persones que van iniciar aquesta història, 7 gestionant l'estructura tècnica i 11 realitzant itineraris sociolaborals. Totes elles, amb il·lusió, van impulsar un nou projecte d'inserció amb una important vessant empresarial. Avui som un equip amb més de 700 persones d'edats, orígens i trajectòries professionals molt diverses, però amb el mateix objectiu i esperit fundacional. I ara, després d'aquests 30 anys, ens continuem preguntant què més podem fer? Manuel Rivas Montovio, cofundador Fundació Formació i Treball. 30 anys i més. Fundació Formació i Treball.